Capítol 18. En Pinotxo es torna a trobar la guineu i el gat i se'n va amb ells a sembrar les quatre monedes al camp dels miracles. Tal com us podeu imaginar, la fada va deixar que el titella plorés i cridés durant una bona mitja hora per culpa del nas que ja no li passava per la porta. I ho va fer per donar-li una bona lliçó i perquè es corregís del mal vici de dir mentides, que és el vici més lleig que pot tenir una criatura. Però quan el va veure trasmudat i amb els ulls fora de les òrbites de tan desesperat, se'n va compadir i va picar de mans. Amb aquell senyal van entrar a l'habitació un miler d'uns ocells grossos que es diuen picots. Els ocells es van posar sobre el nas d'en Pinotxo i el van començar a picotejar tant i tant que en pocs minuts aquell nas enorme i desmesurat es va trobar reduït a la seva mida natural. «Que bona que ets, fada meva!», va dir el titella mentre s'aixugava els ulls. «I com t'estimo!» «Jo també t'estimo», va respondre la fada. «I si et vols quedar amb mi, seràs el meu germanet i jo la teva germaneta». Em quedaria amb molt de gust, però i el pobre pare? Ja hi he pensat. El teu pare està avisat i abans que es faci fosc serà aquí. De debò? Va cridar en Pinotxo saltant de content. Aleshores, fadeta meva, si no ho trobes malament, m'agradaria anar a trobar-lo. No veig el moment de poder fer un petó a aquest pobre vell que ha patit tant per mi. Ves tranquil, però vigila, no et perdis. Agafa el camí del bosc i segur que el trobaràs. En Pinotxo se'n va anar i tan bon punt va ser al bosc va començar a córrer com un cabirolet. Però quan va arribar gairebé al davant del roure gran, es va aturar perquè li va semblar sentir gent entre la vegetació. I de fet, va veure aparèixer pel camí, sabeu qui? La guineu i el gat, els dos companys de viatge amb els quals havia sopat a la fonda del cranc vermell. «Mireu, el nostre estimat Pinotxo!», va exclamar la guineu, que el va abraçar i li va fer dos petons. «Què fas per aquí? Què fas per aquí?», va repetir el gat. «És una història molt llarga», va dir el titella. «Ja us l'explicaré amb calma. Però heu de saber que l'altra nit, quan em vau deixar tot sol a la fonda, em vaig trobar amb uns bandits. Bandits? Oh, pobre amic meu, i què et volien? Em volien robar les monedes d'or. Canalles!», va dir la guineu. «Canalles!», va repetir el gat. «Però vaig començar a córrer», va continuar en Pinotxo, «tota l'estona amb ells al darrere, fins que em van atrapar i em van penjar d'una branca d'aquell roure». I en Pinotxo va assenyalar el roure gran, que era dues passes. «Es pot sentir res pitjor?», va dir la guineu. «En quin món estem condemnats a viure? On trobarem un refugi segur per les persones honrades?» Mentre parlaven d'aquesta manera, en Pinotxo es va adonar que el gat anava coix de la pota dreta del davant perquè n'hi faltava un tros amb totes les urpes i per això li va preguntar. «Què t'ha passat a la pota?» El gat volia respondre alguna cosa, però es va embussar. Aleshores, la guineu de seguida va dir «El meu amic és massa modest i per això no respon. T'ho explicaré jo. Has de saber que fa una hora ens hem trobat pel camí un llop vell, gairebé desmaiat de gana, que ens ha demanat almoina. Com que no teníem per donar-li ni una mala espina de peix, què ha fet el meu amic, que té un cor d'or? Amb les dents s'ha arrencat la poteta del davant i l'ha llançat a la pobra bèstia perquè no es quedés en dejú. I la guineu, mentre ho deia, es va aixugar una llàgrima. En Pinotxo, que també s'havia emocionat, es va acostar al gat i li va xiuxiuejar a cau d'orella. Si tots els gats fossin com tu, quina sort farien les rates. «I ara què fas per aquí?», va preguntar la guineu al titella. «Espero el meu pare, que ha d'arribar d'un moment a l'altre. I les teves monedes d'or? Encara les duc a la butxaca, menys una que vaig gastar a la fonda del cranc vermell. I pensar que en comptes de quatre monedes s'haurien pogut convertir en 1.000 o 2.000. Per què no fas cas del meu consell? Per què no les vas a sembrar al camp dels miracles? Avui és impossible i aniré un altre dia». «Un altre dia ja serà tard», va dir la guineu. «Per què?» «Perquè un gran senyor ha comprat el camp i a partir de demà ja no estarà permès que ningú hi sembri diners. És gaire lluny d'aquí, el camp dels miracles?» «A 2 quilòmetres escassos. Vols venir amb nosaltres? En mitja hora hi serem. Sembres les quatre monedes immediatament, al cap d'uns quants minuts en reculls 2.000 i aquest vespre tornes amb les butxaques plenes. Vols venir amb nosaltres?» En Pinotxo va dubtar una mica abans de respondre perquè pensava en la bona fada, en el vell Geppetto i en els consells del grill parlador. Però al final va fer com fan totes les criatures sense ni un dit de seny i sense cor. És a dir, que al final va arronsar les espatlles i va dir a la guineu i al gat: «Va, som-hi, vinc amb vosaltres». I se'n va anar. Quan ja feia migdia que caminaven, van arribar a una ciutat que es deia Enganyabadocs.
Només d'entrar-hi, en Pinotxo va veure tots els carrers plens de gossos espellifats que badallaven de gana, de bens esquilats que tremolaven de fred, de gallines que s'havien quedat sense cresta i sense barballeres i que demanaven l'almoina d'un gra de blat de moro, de grans papallones que ja no podien volar perquè havien perdut les precioses ales de colors, de paons escuats que tenien vergonya de deixar-se veure i de faisans que s'altironaven a poc, enyorant les plomes lluents d'or i de plata que havien perdut per sempre. Enmig d'aquella multitud de captaires i de pobres avergonyits, de tant en tant passava alguna carrossa senyorial amb una guineu o una garça o algun ocell rapinyaire. «I el camp dels miracles on és?», va preguntar en Pinotxo. «Aquí hi ha dues passes». En efecte, van travessar la ciutat i un cop fora de les muralles es van aturar en un camp solitari, que si fa o no fa era com tots els altres camps. «Ja hi som», va dir la guineu al titella. «Ara t'ajups, amb les mans fas un clot a terra i poses les monedes d'or». En Pinotxo va obeir. Va fer el forat i va posar les quatre monedes d'or que li quedaven i després va tornar a tapar el forat amb una mica de terra. «Ara», va dir la guineu, «vés a la bassa que hi ha allà, agafa una galleda d'aigua i rega el terreny que has sembrat». En Pinotxo va anar fins a la bassa i, com que no va trobar cap galleda, es va treure una sabata i la va omplir d'aigua per regar la terra que cobria el clot. Després va preguntar, «Què més s'ha de fer?». «Res més», va respondre la guineu. «Ara ja podem marxar. Tu tornes d'aquí uns 20 minuts i trobaràs que l'arbrissó ja surt de terra i té les branques plenes de monedes». I el pobre titella, fora de si de tan content, va donar mil vegades les gràcies a la guineu i al gat i els va prometre un bon regal. «No volem pas regals, nosaltres», van respondre aquells dos malentranyats. «En tenim prou d'haver-te ensenyat la manera d'enriquir-te sense esforços i estem més contents que unes pasqües». Dit això, es van acomiadar d'en Pinotxo, li van desitjar una bona collita i se'n van anar per les seves. Música.